Al segon tram del programa, perquè justament ara parlarem amb una convidada que, de fet, avui, dintre d'aquests quadrants que fem de les taules de debat, hauria d'estar en aquesta taula. Però allò de dir, han fet avui l'entrevista amb ella i demà ens acompanyarà. Estem parlant de Rosa Palau, que és la secretària general de la UGT a les Terres de Lleida. Rosa, molt bona nit. Hola, bona nit. La Rosa Palau avui està amb nosaltres per parlar en primera persona, bàsicament. Podem tocar alguns altres temes, però voldríem que bona part de l'entrevista fos en primera persona, perquè el proper dia 14, el proper divendres, la Rosa Palau deixa aquest càrrec que fins ara té de la secretaria general de la UGT a les Terres de Lleida. I bé, doncs, la pregunta és, dintre d'una situació contextualitzada des del punt de vista polític, des del punt de vista sindical, amb el que la gent va renovant els seus càrrecs, el fet de que ella ho deixi, volem saber en primer lloc a què respon. Bueno, doncs no respon a res més, vull dir, no és una sorpresa, sí que ho deu ser per la gent, que potser no ha estat molt al meu costat cada dia, però és una decisió molt meditada i respon a que jo crec que els mandats un ha de saber fins on arriba. Jo havia pensat que podia estar de 8 a 10 anys en un mandat, el meu mandat acaba ara, si hagués acabat d'aquí un any, doncs hauria sigut d'aquí un any, no hi ha un efecte sorpresa. Jo penso que quan un comença un projecte ha de saber on comença i on fins on vol arribar. El projecte meu fa 8 anys era un projecte d'igualtat, un projecte de sindicalitzar el sector femení al carrer en direcció, amb el tema de les igualtats de les persones. Jo penso que donar a explicar el que fa el sindicat a l'exterior, que era una tasca molt important, perquè el sindicat se treballa molt i a vegades un, si no sap a fora explicar-ho, vendre el producte, la gent el desconeix. Jo penso que he cobert el meu projecte i toca donar relleu amb gent que jo sé que té il·lusió per fer-ho. Perquè fins i tot a nivell sindical, quan parlem d'aquesta eternització d'alguns càrrecs polítics, a nivell sindical també hi ha d'aquests rostres de primera línia que porten anys i panys, també. Vull dir que no és una cosa només estrictament del món polític. Sí, jo crec que si critiquem i nosaltres no practiquem, ens estem fent la trampa, uns amb els altres. Jo crec que tant a la política com al sindicat, evidentment, un ha de saber fins on ha d'arribar, perquè les cadires són molt ambicioses. I és humà tindre l'ambició i poder tirar endavant projecte, però la cadira jo sempre dic que s'ha de ventilar. I, per tant, jo no soc dona de calentar cadires, soc dona, i soc molt poc al despatx, soc dona de ventilar les cadires. I penso que toca donar una mica d'exemple i ser generós. Jo crec que la classe política i la classe sindical també amb això han de prendre a punt. Jo em sento millor fer-ho d'aquesta manera. La Rosa Palau s'allunya de la primera línia sindical, per dir-ho així, en un moment d'una determinada convulsió social. Vull dir, això és evident. A nivell sindical, com estan les aigües? Bueno, jo estic contractada per l'organització i estic votada... Jo no parlo tan sols al nivell de la UGT, parlo a nivell global. Però més que res, per fer una mica de separació, jo estic contractada per l'organització i votada pel càrrec, que no és el mateix. Jo marxo de la primera línia, jo evidentment estic contactada pel sindicat, tinc diferents projectes i les aigües a nivell sindical jo penso que estan bé, perquè la situació del carrer és molt difícil, però el sindicalisme també s'ha d'innovar. Jo penso que els sindicats, dins de l'estratègia que tenim, evidentment, de lluitar i reivindicar que això és la nostra base, hem d'obrir-nos més a la societat. Jo soc partidària d'obrir més les portes al carrer i així ho he intentat fer. Per tant, el que és de la UGT, el sindicat, avui gaudeix de bona salut, però cal que el sindicalisme s'obri més i faci algunes reflexions a dins de les cases que toca. L'altre dia parlàvem amb un president d'una cooperativa sobre l'evolució que han tingut les cooperatives des que es van fundar, potser algunes fa 50 anys. Que aquesta reinvenció que hi ha hagut de les cooperatives i dels negocis i dels que potser la política i potser també els sindicats encara no han arribat amb aquesta reinvenció. Per on passaria, si és que cal? Ho ha dit fa un moment. Jo crec que hem canviat el sindicalisme. Fa 125 anys, parlo per la UGT, que hem nascut fa 125 anys d'aquest any, hem canviat perquè era impensable que una dona pogués dirigir un sindicat. Pensi que soc la primera dona a nivell de Catalunya que hagi dirigit un territori. Nosaltres tenim el tema de format de la joventut, que això era impensable. El col·lectiu d'immigració, el tema d'igualtat, hem millorat moltíssim. Proves n'hi ha, vull dir que avui podem parlar de tota cara descoberta, però
torno a dir, penso que el sindicat ha d'estar obert més al carrer. Està molt bé que els sindicats, la gent està afiliada, que jo penso que aquesta és una eina que tenim molta mancança. A d'altres països la gent per anar a treballar han d'estar sindicats. Aquesta cultura nosaltres aquí no la tenim, però jo crec que el sindicat, una gent que està afiliada, ha de tindre uns avantatges que els que no tenen, com és el gabinet jurídic, com és anar a un judici, tot això, la gent que paga una quota és com el que està en una mútua. Paga la quota de la mútua per anar a un metge. Això fora el mateix a nivell sindical. Però jo crec que el sindicat ha d'estar obert a la resta de ciutadania, estiguin afiliats o no, en d'altres àmbits. No es poden encorsetar les coses. Hi ha un camí que sí, que és pel tema del gabinet jurídic i el tema d'accions específiques, però el sindicat ha d'estar obert a tothom i, per tant, jo crec que cal escoltar més al carrer. I aquesta criminalització que s'ha fet per part d'alguns sectors d'opinió sobre el tema dels sindicats, a què respon? No respon a res més que ens està governant un govern de dreta, un govern que és antisindicalistes i està intentant desprestigiar tot el que pot a la classe dels sindicats. Però avui, a pesar que els sindicats hem de fer una autocrítica, i això amb tota humilitat l'hem de fer, jo soc de les primeres que me l'he fet de sempre, crec que avui encara som l'únic obstacle que estem perquè el govern no pugui tallar el coll a tothom, parlant així, perquè avui estan fent aberracions, estan criminalitzant a la gent que està parada, a la gent que vol treballar, i per tant encara som l'únic obstacle que podem fer de búnquer. Però suposo que els sindicats també, com dèiem, han de fer el seu acte de contricció i saber, per exemple, per què van accedir en el seu moment a determinats consells d'administració de bancs o d'empreses públiques quan aquestes empreses públiques han anat a parar on han anat a parar i la gent pot veure una determinada complicitat dels sindicals o que no van fer el que realment és la seva feina, per evitar una situació d'aquestes? Jo amb això no estic d'acord, evidentment. Jo penso que no hi hauríem d'estar en aquests consells, només en aquests on hi ha part econòmica, jo no ho trobo bé, per tant també ho he de dir. Ara és veritat que nosaltres tenim convenis, com poden ser la Diputació, com per exemple un pacte social, perquè els ciutadans han de saber que nosaltres a les taules de representació, quan hi ha conflictes i al moment de negociar convenis, nosaltres evidentment tenim una part per la gent que estan afiliada, però és que negociem els convenis per tothom. Aquí és un tema que vull dir que voldríem dir i hem de ser perquè nosaltres defensem a tothom, però amb el tema de consells d'administració i amb els temes econòmics jo soc partidari de no ser-hi i jo penso que ha estat un error. Malgrat que parlàvem d'aquesta vida de 125 anys per part de la UGT, jo no aniria tan enrere amb el temps, em situaria cap a la dècada dels 70, començaments dels 80. S'ha perdut aquesta combativitat que llavors es visualitzava dels sindicats, que quan hi havia un determinat conveni col·lectiu per un quart de punt hi havia vagues, hi havia manifestacions, hi havia un moviment social que en aquests moments, amb la que està caient, com a mínim no es visualitza tant? Sí, jo crec que el que és el sindicalisme de base, de sentiment, s'ha perdut. Primera perquè la gent els costa molt de sentir. Jo crec que a vegades penso que no hi ha sang. Vull dir, la gent a vegades surten a còpia d'espenya, n'hi ha que senten, evidentment, jo vull dir, tinc un sentiment molt agafat, però també reconec que la gent no és el sindicalisme d'abans. Evidentment, tampoc pot ser el mateix, perquè si volem avançar i volem innovar, hem de fer un altre tipus de sindicalisme, però el sortir al carrer, jo crec que amb la que està caient, vostè ho ha dit, haurien d'estar els carrers plens de gent. Sempre. Cada dia, entre la gent que ha aturada, la gent que no treballa i el malestar que hi ha de la ciutadania amb tot el que passa a nivell del govern, hauria d'estar tots els carrers plens de gent. També és veritat que hi ha moments que diu sort que no hi som perquè podria haver aquí una alarma social molt important. Però jo penso que el sentiment del sindicalisme de lluita, sí, s'està perdent i l'hem de reconquistar. Els sindicats haurien d'estar una mica més allunyats del que són les subvencions, que d'alguna manera també es parla des del punt de vista públic, allò que diuen s'haurien de treure les subvencions als partits polítics i automàticament s'afegeixen i dels sindicats i de la patronal. S'haurien de treure aquest tipus de diners que atancen o que d'alguna manera poden mediatitzar la seva feina? És que aquí només és blanc o negre. Si nosaltres hem de donar un servei a la gent de gabinet jurídic i tots els serveis que comporta de defensa dels treballadors, hem de tindre una base, tota una despesa, perquè nosaltres no plantem diners. Per tant, aquesta despesa surt, evidentment, de les quotes de les persones. Si aquí tinguéssim la cultura de que tothom que treballa ha d'estar sindicalitzat com aquell que té el carnet d'identitat, al sindicat qui vulgui, no ens caldria res més. Nosaltres les subvencions és per cobrir aquestes despeses i no oblidem, estem en un pacte social per la ciutadania, amb una de l'Ajuntament,
millorant i treballant per les persones, del benestar i tot el que comporti, i amb la Diputació amb el tema de migració. Tampoc tenim més, vull dir que la gent no es munti cap pel·lícula, ni molt menys. Vull dir, nosaltres ni cobrim les despeses que tenim. Ara bé, jo crec que hauríem de canviar tota la base de la cultura, del món laboral, i que cada persona que entrés a treballar tingués aquesta fórmula i no caldria res més. Jo crec que arribarà un moment que s'haurà de reinventar tot això i, evidentment, els sindicats haurem d'arribar al moment, perquè els diners i els convenis cada vegada són a menys, de donar el servei que puguem donar. Segurament serà molt menys el que estem donant ara. Parlem d'aquests anys al capdavant de la UGT de les Terres de Lleida. Suposo que hi haurà hagut aquells moments agridolços, com les salses aquestes dels restaurants xinesos, però parlem dels agris i parlem dels dolços. Quins poden ser, dintre d'aquesta temporada al capdavant de la UGT, aquella situació que recorde la Rosa Palau amb una determinada tristor, i, per una altra banda, quin va ser, o fins ara, el moment en què s'ha sentit més contenta i més pretòrica d'estar al capdavant d'un sindicat? Jo, de moments, la veritat, agredolços, jo ja sabia que quan entrava al sindicat no era una plataforma per anar-me a passar molt bé, ho tenia molt clar. Jo ja coneixia el sindicalisme dins de l'empresa que estava. Per tant, això és com aquell que treballa en urgències de l'hospital. Sap que allí la gent hi van quan estan malalts, però la gent al sindicat venen quan tenen problemes. Ara, jo els moments que he passat molt amargs últimament han sigut quan han tancat unes empreses molt importants aquí, com ha sigut l'empresa de Primayor, com ha sigut la de Tradema, que ha sigut l'última que hi ha hagut més mobilització, com va ser la de Joico. Són empreses grans que estaven deixant despullades a moltes famílies amb la situació que estem vivint. A mi, quan una persona ve al despatx o me la troba pel carrer, perquè aquí a Lleida hi ha aquesta proximitat, la gent t'aparen i t'expliquen el problema al carrer, i t'expliquen la situació que viuen, encara que no vulgui, te'l fas teu, aquest problema. I per a mi és amarg. Cada persona que m'explica un problema és amarg. També és veritat que sé que ja estic per escoltar problemes, i he de donar el tom a la situació que estic passant, no? I els moments més dolços, jo crec que n'he tingut molts de dolços, perquè la gent és agraïda. La gent, hi ha alguna gent desagraïda, que això forma part de la societat, però la gent desagraïda. A mi, quan la gent m'apara pel carrer i em diu el que vostè va dir ahir no em va agradar, i l'altre dia em diu vostè el que ha dit m'agrada, a mi són moments de satisfacció. El sentir-me estimada pel poble, que me n'estic sentint molt, m'he sentit satisfeta i molt orgullosa d'haver representat a la UGT. El fet de ser dona l'ha beneficiat o l'ha perjudicat dintre d'aquesta tasca sindical? Home, la veritat és que costa molt d'acceptar que una dona dirigeixi, Jo encara tinc rancúnies a dins que hi ha gent que no accepta que una dona hagués dirigit. Ni ho van acceptar ni ho acceptaran mai, perquè encara hi ha un sector masclista. Però jo crec que s'ha pogut trobar-me al lloc que tocava. Jo no he volgut ser diferent per ser dona, jo he dirigit com ho he sentit de cor, i per tant, a mi, dins de les dificultats que sabia que hi foren, jo em sento molt respectada, però molt respectada i escoltada. Jo crec que per ser dona he saltat la barrera que molts m'havien volgut posar. Alguna assignatura pendent? De la seva tasca, allò de dir, me'n vaig, però d'això no me n'he sortit. O això m'hagués agradat deixar-ho més ben lligat i no ho he pogut fer? Bueno, nosaltres, el que és aquí a la UGT, ara hem començat el projecte, primers d'any, de fer la xarxa de gent aturada. Evidentment, això costa, perquè és un tema molt complex, ja comencen a vindre, ja estem fent la pàgina web per començar a penjar els currículums. M'hauria agradat deixar-ho més afilerat, perquè això és un tema que és molt important i ha d'anar caminant a poc, però estic segura que caminarà i tirarà endavant. La família li agrairà? La família ja m'ho agraeix ara. El meu marit, que és el que nosaltres som tots dos a casa ara, el meu marit està molt feliç. El meu marit sempre diu, si tu ets feliça, jo sóc feliç. I si em veu contenta, jo crec que el meu marit, d'alguna manera, li he robat moltes hores d'en ell i penso que ara estarà content, sí, està content. Una temporada sabàtica, en principi, o de seguida la Rosa té aquest temperament que no pot parar i automàticament a partir del dia 14, 15, 16, del 17 tornarem una altra vegada a engegar? No, la Rosa vol, si no té cap inconvenient, vull dir que no passa res perquè la vida no serà mai el que et pot vindre, pensa agafar un estiu. L'estiu sí que el vull tranquil, vull disfrutar de les meves netes, de la meva família, i cap a la tardor jo tinc projectes que decidir. Tinc projectes socials, projectes sindicals, el PP m'ha fet un parell de propostes dins del sindicat, i tinc projectes personals. Però ara no em vull decidir de cap, perquè vull dir, no l'encertaria. Per tant, vull desconnectar i després veuré el que agafo. I pel que fa al relleu, parlarem d'una línia de continuïtat, parlarem d'una determinada línia amb un altre tarannà?
Bueno, el relleu meu és la Núria Soler, que és la secretària d'organització que jo vaig triar fa 4 anys al meu equip. Jo penso que és una noia que continuarà un projecte i, evidentment, posarà de la seva collita el que creurà convenient. Cada persona som diferents. La UGT, ja li dic, fa 125 anys que viu i han passat molta gent i en passarà molta. Jo crec que la Núria farà el sindicat que ella creu i que ella sent i mai podem comparar perquè cada persona és un món diferent. Jo he intentat, amb un equip de gent durant aquests 8 anys, de dirigir, diguéssim, el sindicat de la manera que jo el sentia. Jo sola no hauria pogut fer res, perquè jo sempre dic que sóc la cara que ven el producte, però dins hi ha molts tècnics que elaboren el plat, i per tant jo crec que la Núria ho farà molt bé, és una persona molt preparada, fa molts anys que està en el món sindical, però farà a la seva manera. Hi ha sàvia nova a nivell del que és l'àmbit sindical? Perquè o passa com, per exemple, a les associacions de veïns que es troben que no hi ha ningú que es vulgui apuntar, que no troben relleu, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres, Ramon, tenim sort, a l'OGT, que tenim sàvia nova. Tenim el jovent de l'Avalot, que nosaltres apostem moltíssim, que ho està liderant el Jesús Cienfuegos, que en diem júnior, perquè és el noi jove que té el pare, que també se'n diu, i tenim el Najim, tenim gent jove amb ganes. Jo penso que no tots els sindicats ho tenen, això. Són nois que quan sortim al carrer innoven, van fer el tema de la vaga general, van sortir unes gallines innovant, vull dir que no eren covards. Jo penso que la UGT, amb el sector de l'Avalot, que va empenyent i estem donant entrada, no hi ha problema de canvis. Li comento alguns d'aquests titulars vinculats a l'actualitat perquè em faci un apunt molt ràpid del que pensa la Rosa Palau en aquests moments amb el que deixa, com dèiem, aquesta primera línia sindical. Parlem d'una reforma laboral criticada per pràcticament totes les forces sindicals i bona part de la societat. La reforma laboral el que està fent és empobrir més a les famílies i, per tant, està retallant tots els drets dels treballadors, dels homes i les dones, i és un retrocés de 30 anys enrere. La dació en pagament, que és una de les propostes que s'han fet per activa i per passiva, però que encara no està consolidada. Jo penso que el que estan fent ara és maquillar aquest projecte que nosaltres vam demanar, però si les persones que deixen la llar que els han d'anar al carrer no poden tornar les claus sense pagar, vull dir, és un càrrec al damunt i les persones no poden viure en aquella llar i l'han de continuar pagant. Jo penso que és un equívoc i penso que cal rectificar. Un tema que durant aquests darrers dies, ja no parlo ni de setmanes ni de mesos, està apuntant d'una manera molt preocupant. El tema de la malnutrició a les escoles dels nens. I que fins i tot ahir ens comentaven que hi ha una determinada preocupació de què pot passar quan acabin el curs escolar alguns nens que fins ara feien el principal àpat a l'escola. Home, jo crec que això és anar a la ratlla vermella. No es pot passar a la ratlla vermella. Per tant, els infants han de tindre tots els aliments que pertoquin i, si no, que retallin d'on han de retallar, perquè aquí hi ha gent que se'n va amb unes indemnitzacions de directives del banc, que és un insult a la societat i cal treballar per aquest tema. Jo penso que això és un insult a la societat. La desigualtat entre home i dona, que malgrat que s'ha fet feina, encara ja existeix aquest tipus de diferència entre salaris d'uns i dels altres. Els salaris són sempre en nivell alt de categories, no en nivells baix d'operaris d'empresa, perquè això ja ho reflexa els convenis. Però la igualtat real no la tenim. I amb el retrocés que hi ha d'una reforma laboral, estem retrocedint en aquest cas també. La LOMCE. És que la llei d'ensenyament és molt dura el que està passant ara. Jo crec que els mestres estan lluitant moltíssim per tindre una educació igualitària, ens estan traient els drets a que la gent humil pugui estudiar i volen que hi hagi el que tingui formació els rics i tornar, diguéssim, els humils a tindre una classe molt baixa de formació perquè hi hagi el ric i el pobre, el cacique i la persona que ha de treballar per aquest. Jo penso que això no es pot consentir. Rosa Palau, secretària general de la UGT a les Terres de Lleida, fins al proper divendres. En qualsevol cas, la seva feina quedarà, però la seva empenta també humana jo crec que la tindrem durant molt de temps, perquè el tarannà, que és això important també a l'hora de comunicar-se entre les persones, és molt important, i la Rosa ha estat una autèntica artífex amb aquest aspecte d'atansar el que és el sindicalisme a la ciutadania. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat amb aquest torn de nit. Moltes gràcies, Ramon, i si em permet, jo us vull agrair moltíssim a la Mañana Televisió i la Mañana al Diari tot el respecte i l'atenció que heu tingut envers a la meva persona i a la meva organització.
Doncs encantadíssims de poder continuar treballant conjuntament. Demà ja la convidem a la nostra taula de debat del divendres. A partir del setembre ella està convidada, el que passa que a partir del setembre doncs, també hi ha un interrogant sobre el futur, diguéssim, de tot el grup, com quedarà configurada tota la casa. Nosaltres continuarem treballant, intentant treballar perquè això doncs, tiri endavant. I si és així, doncs la Rosa tindrà també, evidentment, el seu lloc, si ella vol, si ella vol, dintre de les nostres taules i dels espais que puguem fer en aquesta casa. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. Fem una aturada, anem a la publicitat i entrem ja de seguida a la nostra taula de debat d'avui dijous.